Neo. SatCat, el territori català fet història. El paisatge d'un territori està en constant evolució, moltes vegades sense que gairebé ens n'adonem. Però hi ha uns ulls que ho capten tot des del cel. El renaixement d'una llacuna, una gran nevada, una nova autopista o els canvis en la vegetació. Són fets que van escrivint la història d'un territori. Una empremta que a Catalunya la podem observar ara com mai abans s'havia fet. La Universitat Autònoma de Barcelona i el CREAF han presentat SatCat, el servidor més complet d'imatges de satèl·lit de Catalunya. El projecte ha estat desenvolupat per Grumets, grup de recerca en mètodes i aplicacions en teledetecció i sistemes d'informació geogràfica, que hi ha treballat durant 10 anys. SatCat és un banc històric d'imatges del territori català, preses pels satèl·lits Landsat durant els últims 40 anys. Els investigadors les han processat i han afegit informació complementària a cada localització. Els resultats són centenars d'imatges fàcilment comparables entre elles, el que permet veure l'evolució del territori i els canvis esdevinguts en una zona com si es tractés d'una pel·lícula. Per fer el SatCat s'ha recollit tota aquesta llarga sèrie d'imatges i s'ha fet tota una sèrie de processos de càlcul per poder dotar aquestes imatges d'una geometria comuna que permet comparar, malgrat diferents òrbites, diferents satèl·lits, etc., que territorialment cada cosa estigui sempre al mateix lloc. Això fa que el tipus d'aplicacions sigui molt diverses, des de dinàmica del territori, tant aquella més introduïda directament per la mà de l'home, com és el creixement urbanístic, o els canvis en la dinàmica dels conreus, zones que abans no eren de regadiu que ara ho són, o zones que s'han abandonat i que després esdevenen zones de matollar o de bosc, com altres canvis com de la inhibició, amb el cicle de les pròpies plantes al llarg de l'any o entre anys, en funció del canvi climàtic, etc. Podem veure així com s'ha transformat el delta del Llobregat en els últims anys, amb el desviament del riu, la nova pista de l'aeroport i l'ampliació del port. O el cicle de conreu d'arròs al delta de l'Ebre, des que els camps són negats fins que arriba l'hora de la collita. Els 7 satèl·lits Landsat que han nodrit d'imatges al SatCat són els més importants del món per a l'observació de la Terra a escala detallada. Sobrevolen Catalunya com a mínim 2 vegades al mes i fotografien tot el territori des d'una alçada de 700 quilòmetres. A més, capten no només l'espectre visible als nostres ulls, sinó també els raigs infrarrojos propers d'ona curta i tèrmics. Tothom pot accedir al SatCat, perquè és d'ús lliure i gratuït. Entre els usuaris d'aquesta plataforma no només hi ha científics com hidròlegs o ecòlegs, sinó també professionals de la planificació, de la gestió del territori, com poden ser els geògrafs o els arquitectes, o també els estudiants que no només al nivell universitari, sinó també nosaltres pensem també a nivells com batxillerat, tenen així a l'abast una eina de primer ordre per veure com ha anat canviant el seu país i treure'n les seves pròpies conclusions en els seus estudis, etc. Els usuaris, a més, poden capturar i emmagatzemar les imatges del SatCat descarregant prèviament Miramont, un potent programari premiat internacionalment desenvolupat també pels investigadors del Grumets. El servidor s'anirà actualitzant a mesura que els satèl·lits Landsat ofereixin noves imatges i continuarà descobrint així la història del territori de Catalunya.